Quan ja era al llit, aquella paraula tan estranya, claustrofòbia, no parava de ballar-me pel cap. Me la vaig repetir diverses vegades en veu alta per no oblidar-la. Claustrofòbia, claustrofòbia. El senyor Sommer té claustrofòbia. Això vol dir que no pot estar tranquil ni a la seva habitació. I que no pot estar tranquil ni a la seva habitació vol dir que sempre ha d'estar caminant. Perquè té claustrofòbia. Per això sempre ha d'estar caminant. Però, si claustrofòbia vol dir el mateix que no poder estar tranquil ni a la seva habitació, i si no poder estar tranquil ni a la seva habitació és el mateix que haver d'estar sempre caminant, haver d'estar sempre caminant és el mateix que claustrofòbia. Així, en lloc de fer-nos servir una paraula tan difícil com claustrofòbia, es podria dir simplement haver d'estar sempre caminant. Però això voldria dir que quan la mare diu «El senyor Sommer sempre ha d'estar caminant perquè té claustrofòbia», podria dir perfectament «El senyor Sommer sempre ha d'estar caminant perquè sempre ha d'estar caminant». Tots aquests pensaments em marejaven una mica i vaig intentar oblidar de pressa aquella estranya paraula i tot el que s'hi relacionava. I en lloc d'això, em vaig imaginar que el senyor Sommer no tenia cap malaltia, ni havia de fer res, i que, simplement, es passava el dia caminant perquè li agradava fer-ho, tal com a mi m'agradava enfilar-me als arbres. El senyor Sommer sempre feia camí per divertir-se i per passar-s'ho bé. Era per això i per res més. I tots els aclariments desconcertants i les paraules en llatí que els grans havien dit a taula eren una animalada tan gran com allò de lligar la cama ben amunt del conte si és que fan tota la volta al món. Però després d'una estona vaig pensar en la cara del senyor Sommer, que havia vist a través de la finestrella. Aquella cara amaradíssima de pluja, en aquella boca entreoberta i aquells ulls immensos i aquella mirada fixa i horroritzada, vaig pensar, aquest no és l'aspecte d'una persona que s'ho passa bé. Una persona que fa una cosa per divertir-se no posa aquella cara. Aquella és la cara d'algú que té por, o d'algú que té set, que té tanta set sota la pluja que es podria veure tota l'aigua d'un llac sencer. I altre cop em marejava. Vaig intentar, amb totes les meves forces, oblidar la cara del senyor Sommer. Però com més intensament ho intentava, més clarament veia aquella cara. Li veia les arrugues, fines o profundes, les gotes de suor i la pluja, el més mínim tremolor dels llavis que semblava murmurar alguna cosa. I el murmuri es va anar tornant més clar i més alt. I vaig entendre la veu del senyor Sommer que suplicava «Deixeu-me en pau, deixeu-me, deixeu-me en pau!». Només llavors vaig poder oblidar-lo. La seva veu m'hi va ajudar. La seva cara va desaparèixer i em vaig adormir.